L'empresari alemany França Kraus ha rebut la medalla d'or de la cooperativa de Sóller en reconeixement a la seva feina per potenciar la venda de cítrics de la vall. Kraus va ser el primer que va exportar taronges de Sóller després de quasi un segle sense fer-ho i també va impulsar la marca Feta Sóller de confitura, gelats i altres productes elaborats amb fruits de la vall. 28 anys després d'haver aterrat a Mallorca des d'Alemanya, en du 23 al capdavant de la fàbrica de gelats, la predecessora de la marca Feta Sóller, un nom que surt de la necessitat d'aprofitar el producte de la terra. Yo pensaba, llegando aquí en los años, en principio de los 90, he visto que había una cierta desanimación, solo existía el turismo como industria, y yo sabía que Sóller tenía un potencial mucho más grande. Entonces hemos empezado aquí buscando nichos y un nicho ha sido el helado. Un dels productes més importants són els gelats de cítrics. D'aquí també surten però confitures i oli. Amb més de 20 anys d'experiència al sector del dolç, Kraus no té por a la competència. La seva tenacitat sembla haver-lo duit al camí de l'èxit. No és fàcil, perquè la nostra competència sobretot són multinacionals que tenen un poder mucho más grande que nosotros, pero luchamos y seguimos nuestro camino. Y nuestra intención en los helados es siempre tener el mejor helado posible. Tots aquests anys ha fet feina colze a colze la cooperativa de Sóller. Amb ells col·labora ara per tal d'aconseguir la denominació d'origen de la taronja o una indicació geogràfica protegida. A més, ja fa feina en un camp experimental en la plantació de varietats locals de taronges i limoneres. La fruta autòctona, com canoneta o peret o de mandarina, com podem diferenciar-nos a la gran competència en aquest món? L'empresa exporta a 28 països de la Comunitat Europea una mitjana de 1.300 tonelades de taronges a l'any, el que converteix a Kraus en el major exportador de taronges de les illes. Tota aquesta feina l'ha fet mereixedor un guany de la medalla d'or que entrega la cooperativa de Sóller des de fa 3 anys a les persones que treballen per impulsar aquest cultiu.